El desenvolupament del llenguatge. En les etapes d'adquisició del llenguatge, cal tenir present els components de la llengua: fonològic, lexicosemàntic, morfosintàctic i pragmàtic. En el desenvolupament fonològic, diferenciem entre l'etapa prelingüística i lingüística. Observarem que l'infant, des del seu naixement, realitza vocalitzacions reflexes, plors i somriures com a forma de comunicació, per passar més endavant al balbuteig i al final d'aquesta etapa a les protoparaules, considerades transicions cap a les primeres paraules, que apareixen sobre el primer any de vida. A partir dels 2 anys, anirà adquirint els diversos fonemes de la llengua, alguns dels quals podrien assolir-se a prop dels 7 anys. En aquest període es poden produir simplificacions fonològiques. A nivell lexicosemàntic, abans del primer any de vida, el nadó ja és capaç d'identificar mots i comprendre'ls, com ara la paraula no o el seu propi nom. Aprèn a segmentar el llenguatge en paraules i prova de dir-ne algunes. En l'etapa lingüística distingim la fase prelèxica, als 12 mesos. Correspon a l'aparició de les primeres paraules. N'aprenen unes 50. Als 18 mesos es trobaran en la fase lèxica. Es produeix un increment del vocabulari de fins a 100 paraules i les utilitzen per referir-se a més d'un concepte. En la fase semàntica, vora els 24 mesos, realitzen les primeres combinacions de mots i en poden dir de 300 a 1.000. Més enllà dels 4 anys, augmentarà progressivament el vocabulari i començaran a aprendre formes no literals del llenguatge. Quant a la morfosintaxi, destaquem l'etapa d'un mot, als 12 mesos. Les seves frases tenen una sola paraula i s'ajuda de senyalitzacions per expressar el que vol dir. Als 16 mesos apareix la parla telegràfica. Fa combinacions de mots però ometent d'altres paraules. En la productivitat parcial, cap als 24 mesos, l'infant ja diu oracions simples. I amb l'etapa de la competència adulta, al voltant dels 30 mesos, ha consolidat l'oració simple i apareixen les oracions compostes. Incorporarà a la parla la flexió en nombre i gènere, articles, preposicions, possessius i formes verbals. Finalment, la pragmàtica. A partir dels 6 anys van aprenent estratègies conversacionals per esdevenir bons conversadors, desenvolupen habilitats discursives i fan ús de diversos tipus de textos. El seu llenguatge escrit és més diferent a l'oral, llenguatge que també adaptaran segons la situació comunicativa en la qual es trobin.